hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. Lo handbol Amposta va perdre contra el Sant Joan d'Espí per 21-26 en la 13a jornada de la Divisió d'Honor Plata Grup C. Tot i la derrota, les ampostines van oferir un bon nivell en un encontre molt igualat amb alternances al marcador per als dos conjunts. Al descans va arribar al marcador de 12-13. A la represa, l'Amposta va seguir lluitant, jugant amb caràcter i va arribar a l'equador de la segona meitat amb el marcador a favor de 18-17. Finalment, petits detalls del joc van decidir el partit a favor del Sant Joan d'Espí. El conjunt de Marc Fornós prepararà ara el proper partit contra el Levante Marne.